sempre celebrar-lo amb família, amb els amics, perquè durant tot l'any estàs voltant amunt i avall i els Nadals almenys t'agrada quedar-te una mica a casa, no? I sobretot carregar les piles per començar el 2017 amb ganes. Amb la família, això és el més important. No tinc masses ganes de viatjar ni estar lluny de casa, ens passem tot l'any viatjant i sobretot estar amb la meva família, els meus avis els veig poc, a la meva mare i al meu pare, sobretot amb la meva dona i estar tots junts, que és el més important. Bueno, no ho tinc clar, intentarem estar amb la família, però... El celebro junt amb la família, que fa molts dies que no he estat amb ells, però tot just després de Nadal ja tinc que tirar cap als Estats Units, tinc que començar a preparar-me i a fer feina i pues a tope, endavant. Bé, a casa amb la família, descansant, que durant l'any ja viatgem molt, així que per ell està a casa, comprem més, i molts dinars familiars, molts sopars i bueno, celebrar el Nadal que Bueno, el Nadal el celebrem a casa, per sort. El dia de Nadal fem Sant Esteve també i el 27 marxem, però sí que ja fa anys que no celebro el cap d'any a casa, ho fem allà i res, normalment és amb l'equip, res de festa perquè el dia següent o al cap de 2 dies ja comença la carrera i Reis ja doncs estàs en plena carrera, o sigui que al final no t'enteres massa.